Molt bé, ara és el torn de l'Albert Trabal, que ens defensarà 3 propostes. Albert, si vols anar pujant. Una seria una pista de vòlei platja i l'instal·lació de gimnàstica exterior, habilitar un espai d'autocaravanes i guarnir de flors els carrers del poble. Hola, bona tarda. Jo havia presentat aquesta primera i ho dic, ho comento ara, i tant. Pensant en 2 propostes. 15.000 euros el que seria pista de vòlei i pista així de màquines de gimnàs no donaria, però és una sola, defensem aquesta i arribem on arribem. Perfecte. La intenció seria així, tal com diu, és una pista de vòlei platja, és un esport col·lectiu que mica en mica va prenent més força i que el que fa és que la gent del poble, els joves i no tan joves, doncs puguem, participar, acompanyat d'un espai en què podria haver-hi les màquines així de gimnàs. Són les típiques màquines que et trobes en diferents municipis, en zones d'on tu hi pots anar-hi passejant, i un cop acabes de fer una mica d'exercici t'assentes i amb el teu propi cos vas fent diferents exercicis de cames, de braços, abdominals, etc. Una mica seria això, potenciar que la gent surti de casa i fer salut. Molt bé, perfecte, aquesta és una. Ara tocaria l'habilitació d'un espai per autocaravanes i quan vulguis també ja ho tenim a punt. Pensàvem que ara que s'està arreglant tota la zona del Font del Bac, una zona d'autocaravanes en aquell espai, seria interessant de cara a la gent de fora poder donar a conèixer el municipi de Sant Hipòlit de Voltregà i els seus entorns. Tenim tota la zona de Sant Martí Xic, que turísticament pot ser un bon lloc per poder potenciar, i d'aquesta manera portant gent de fora cap al municipi, el donem a conèixer i incentivem tot el que és el tema de restauració, comerç local. Evidentment es pot fer de més i es pot fer de menys. Són 15.000 euros, però amb aquests 15.000 euros adaptar una zona on poder aparcar les autocaravanes podria estar. Molt bé. I l'última que proposaria seria guarnir de flors els carrers del poble amb jardineres. Més que tot és una mica això, anar a buscar l'adornament dels municipis. Sant Hipòlit, que està dins del que és les Viles Florides, omplim de flors, omplim de verds el que són els carrers, el que són les cases, i seria més que tot això, que el passejar pel poble es pugui, reduir una mica l'impacte visual que genera tot el que és el tema de formigó, les voreres de formigó i fins i tot el que són les jardineres. Moltes hores estem acostumats a les jardineres de fundició, potser intentem buscar un altre tipus de jardinera més de fusta, amb travesseres d'aquestes de trencs, que sigui alguna molt més agradable, que no sigui tan fred com són formigons, com són jardineres metàl·liques, etc. Faroles, també aprofitar i que pengin flors pel carrer. Flors per tot arreu, clar que sí. Molt bé, perfecte, Albert, moltes gràcies.